Estem amb Roger Lier, professor d'Història de la Música a la Universitat de Barcelona, crític i autor de nombroses obres, bàsicament sobre òpera. Que avui ens ve fer una xerrada sobre Verdi i Wagner i el nacionalisme. Verdi i Wagner es celebra aquest any el bicentenari del seu naixement i són dos autors amb gran influència sobre l'òpera. Quina impronta han deixat en breu a l'òpera aquests dos grans autors? Fonamental, Verdi, sobretot en el segle XIX, va convertir-se en el Mister Òpera de la vida italiana musical. I Wagner va ser una mica l'equivalent, d'una manera diferent, a l'Alemanya del seu temps, del segle XIX. Però són dues òperes de l'antiguitat, una basada en la Bíblia, la conquesta de Jerusalem per Nabucodonosor, i Aïda, nada menys que centrada en els faraons, no? Sí. Quina referència té el nacionalisme amb aquesta antiguitat tan remota, podria dir? Bé, el que passa que serveix d'exemple o de model del que es podia en aquella època, no es podia dir massa clarament, perquè en aquell moment Itàlia estava dominada per potències estrangeres i s'havia de fer una mica dissimuladament l'apologia, sobretot en Nabucodonosor, Nabucco, una apologia d'aquest sentiment nacional aplicat de manera que no es notés, però que es notés, diguem, que es parlava d'Itàlia, de la Itàlia que s'havia de reconstruir en aquell moment del Risorgimento. I més tard, amb l'Aïda, és una mica la reformació d'aquell que sabia que el propi Verdi i els seus atlàters havien contribuït a crear als anys 1840, havia arribat a una plenitud i ara Itàlia era un país sencer, un país al qual es demanava col·laboració amb coses tan importants com l'estrena de l'Aïda al Caire amb motiu de la inauguració del Canal de Suez. El seu nacionalisme es relaciona amb la mitologia. Alemanya sempre ha estat fragmentada, fins a aquell moment encara ho estava físicament, doncs trobar un motiu comú, un motiu que fos general per tothom, que tant els de Saxònia com els de Baviera, com els de Prússia, com els de Pomerània, trobessin una idea comuna, tota ella sota la capa de que en realitat tot el món germànic, i no sols els alemanys, sinó tots els escandinaus, tota la gent de l'àrea germànica, fins a Suïssa i Bèlgica inclosos, formaven part d'una unitat. És allò que s'ha dit que Catalunya dels països catalans es podia haver dit en Wagner dels països germànics, dels països alemanys, per dir-ho d'alguna manera. Doncs moltíssimes gràcies i ara anirem a sopar i a la xerrada sobre Verdi, Wagner i el nacionalisme. Molt bé, moltes gràcies.